Molt contents i molt orgullosos, no?, de veure tot el talent que hi ha a la sala i també el resultat d'aquesta col·laboració público-privada, no?, i veure com doncs, tota aquesta gent jove estan fent-se ja camí en les seves respectives professions i tot l'esforç i tota l'il·lusió que han posat en aquests premis. No? Realment els protagonistes avui són ells els premiats. Un dels reptes que tenim per endavant és posar el territori de Girona com a referent com en tot l'àmbit tecnològic i d'innovació. Patronat és un cas únic en el sistema universitari català i el tenim a la nostra escola, a l'Escola Politècnica. Llavors, el suport que els donen als estudiants des de l'entrada fins al final és una cosa que s'ha de mostrar fora i els estudiants ho han de conèixer perquè a vegades costa que ho coneguin, però actes com aquests d'avui i aquests premis que donen, tant els Premis Talent com els Premis les Beques Josep Maria, Ginés i Pous, tot el que fa al Patronat és excepcional i crec que és una cosa única pels nostres estudiants i estudiantes i ho han de poder-ho gaudir com ho estan gaudint avui en aquest acte d'aquí. Veure una jornada com avui amb tantes noies, amb tantes dones premiades, veure l'ambient d'il·lusió, la gran feina que s'està fent des del Patronat, des de la Politècnica i evidentment des de la Universitat de Girona, el que fa per algú com nosaltres, no? Una empresa que al final que volem és empoderar i normalitzar la tecnologia és fantàstic i des d'aquí reitero la meva enhorabona per els premis d'avui, les felicitats a tots les premiades i els premiats i molt feliç d'haver pogut aportar el meu petit granet de sorra amb aquesta emprenedoria i amb aquest futur prometedor que augurem a tots els premiats i premiades. El Patronat, la veritat és que he tingut molta sort perquè he tingut contacte amb ells durant l'organització del Fòrum Industrial, però també sobretot a nivell de pràctiques a empreses. M'ha ajudat a conèixer les empreses del meu territori, m'ha ajudat a fer a escollir quina empresa volia jo anar a fer les pràctiques universitàries i tot això. La veritat és que estic molt contenta i l'he pogut aprofitar moltíssim. A nivell de futur professional, tinc tantes branques obertes, la veritat. Estic en una empresa, en una enginyeria. Tenim sort que en el nostre sector hi ha moltes vessants, tant des del disseny fins a l'enginyeria, legalitzacions, fins a inspeccions. Vull dir, la veritat és que crec que el futur professional com a enginyera no tinc cap porta tancada, així que estic molt positiu i molt contenta. Aconseguir la beca suposa poder fer realitat un dels meus somnis, que és poder estudiar fora i poder estudiar el que m'agrada i així doncs, en un futur ser capaç de, amb la meva feina, ajudar a la gent que més ho necessita. La Universitat de Girona i en particular la Politècnica és un lloc que te sents molt a gust, que pots ser tu i pots tenir molt bona relació tant amb els companys com amb els professors i que realment aprens moltíssim i ets conscient de que haver estudiat allà doncs, t'obrirà més portes que en algun altre lloc, no? Potser, així que jo m'encantada d'haver estudiat allà.